per donar-vos la benvinguda a, com als alts càrrecs del govern i a personal eventual, que pren especial sentit pel moment que estem vivint i, doncs, a més, el volem viure doncs, amb intensitat. Tots els que sou aquí sou persones, ho sabeu bé, escollides ja sigui directament pel president, pel vicepresident, pels consellers o les conselleres del govern i amb un objectiu molt clar, que és ajudar-nos a fer realitat el nostre compromís amb la ciutadania de Catalunya. Un compromís que també sabeu bé va ser expressat el 27 de setembre i aquesta és una gran responsabilitat que tots plegats tenim. Heu estat escollits doncs, per la vostra experiència, per els vostres coneixements i també pel vostre compromís amb el país. Servir el país és sempre un gran honor. Poder-ho fer des del govern de Catalunya, sens dubte, és un honor immens. Però fer-ho en uns moments com aquests, això ja és, jo crec que ho podem dir, una responsabilitat històrica. Som davant d'una legislatura que certament és diferent a les anteriors i que, per tant, en aquest sentit, sabeu bé que haurem de fer molta feina en poc temps, que l'haurem de fer molt i molt bé i que, per tant, doncs, haurem de fer allò que tantes generacions de catalans i catalanes havien somiat que doncs, pogués ser una realitat. Per tant, tenim al front un repte immens. Per assolir aquest objectiu, crec que hi ha quatre conceptes que són claus i, si us sembla, doncs, us els destacaré. En primer lloc, penso que tots plegats hem de ser exemple. En un moment on la política, els treballadors públics i les administracions són mal vistes i criticades, ho sabem, les persones amb responsabilitat del govern i, per tant, tots nosaltres, hem de ser un exemple i ho hem de ser més que mai, de comportament ètic, de professionalitat, d'esforç i també, molt necessari, de proximitat al conjunt de la ciutadania. Hem de ser un exemple de servei al país, entenent aquest, lògicament, com el conjunt de persones del nostre país. En segon lloc, i també ho hem de tenir molt clar, hem de cuidar els servidors públics que treballen amb nosaltres. En podríem dir els nostres companys de batalla, no? Per dir-ho d'alguna manera. L'administració de la Generalitat de Catalunya és un cas d'èxit. Si mirem enrere i pensem en el que era fa 35 anys, doncs la veritat és que ens podem sentir certament orgullosos de tot allò que s'ha fet i per tant aquí tenim doncs, una administració que és un èxit. Però en bona part aquest èxit ha estat possible, i ho sabeu, per la professionalitat dels servidors públics de l'administració de la Generalitat de Catalunya. Uns professionals que molts d'ells són aquí, i també ho hem de tenir clar, per una voluntat de servei. Molts d'ells no és per fer política. I per tant, davant de les comeses que sabem que ens trobarem, que ens trobem, doncs en certa manera doncs els haurem de defensar i protegir més que mai. No? Ens trobarem escomeses, ja sigui des de l'àmbit polític, des de l'àmbit doncs, dels mitjans de comunicació. En tercer lloc, és indispensable que fem equip. Les coses, i quan són reptes d'aquestes dimensions, no es fan des de la individualitat, sinó que es fan des dels equips. I per poder-ho fer és necessari que això sigui dintre de cadascuna de les conselleries, lògicament, però no només dintre de la conselleria, sinó que el conjunt de conselleries hem de ser capaços de treballar com a equip. Per tant, és necessari que amb els nostres col·laboradors hi hagi doncs, un bon ambient i que, per tant, no fem les coses de forma individual, sinó involucrant-hi el conjunt dels treballadors públics. I en quart lloc, hem de comunicar més i millor. Perquè si bé és important en aquesta vida doncs, fer les coses bé, això és molt, molt important, també és important que se sàpiga que es fan les coses bé. I per tant, saber-les explicar què és el que fas i per què ho fas. Segurament podria destacar altres temes a l'hora de parlar-vos i més que aquests quatre elements, però crec que aquests quatre són claus a l'hora d'afrontar els reptes que tenim al davant.
Pel que anem, perquè, com sabeu bé, el que anem a fer no... A fer no existeixen unes instruccions específiques, no? No hi ha una fulla de ruta que puguem seguir, que han fet molts altres països, experiències anteriors, pròpia, doncs, tampoc hi és. I segurament allò que és més semblant al que estem fent ara és el que es va fer a l'inici dels anys 80. Però amb una diferència substancial, o sí, més d'una, però jo crec que aquesta que us posaré sobre la taula és òbvia. En aquells moments, als anys 80, no hi teníem en compte l'Estat, no hi teníem en compte els mitjans de comunicació, no hi teníem en compte doncs, aquestes batalles que en aquests moments ens correspon fer. Per tant, sabem que això que ens correspon dur a terme no serà fàcil, gens fàcil, i que tenim força elements, com us deia, que ens jugaran en contra. Hi haurà segur moments de falliment, de frustració, de dir, mare meva, vols dir que ens en sortirem? Però hem de ser molt conscients de que més enllà de la nostra voluntat, nosaltres responem a la voluntat de la gent d'aquest país, a l'alè que ens han transmès doncs, a través de les eleccions del 27S, i per tant doncs, nosaltres haurem de tenir molt clar quina és la direcció d'emprendre i no abandonar-la. Deixeu-me doncs, que abans d'acabar us agraeixi molt, molt sincerament, molt de debò, el vostre compromís i la vostra voluntat de sumar doncs, tots i cadascun de nosaltres amb el nostre petit gra de sorra en aquest gran repte que ens hem marcat. Jo ara doncs, només vull desitjar-vos, doncs, en primer lloc, agrair-vos tot el que feu i el que fareu, però a més doncs, vull desitjar-vos, també a mi, ens hem de desitjar que tinguem molta sort i encerts a l'hora de tirar endavant aquesta escomesa que no és pas fàcil. Per tant, moltes gràcies i jo ara sí, en 2 minuts marxo. Gràcies. Gràcies, gràcies consellera. Bon dia a tothom. La veritat és que encara que sembli que no omplim la sala, és un èxit aquesta jornada, perquè al final no som tants alts càrrecs ni tants eventuals. Per tant, que hi hagi la gent que hi ha aquí, considerem des del departament i des de l'escola que és un èxit i per tant us agraïm la vostra presència, perquè això també vol dir que vosaltres esteu il·lusionats amb aquest nou projecte que tenim entre nosaltres. Com deia la consellera, estem vivint moments de canvis històrics crucials per al futur del nostre país. Tots nosaltres, els que som els càrrecs, els que som eventuals, tenim un projecte important, cada un de nosaltres, amb la nostra parcel·la de competències finalistes, perquè veritablement aquí amb la gent que hi ha tothom fa de tot, però sí que tenim un denominador comú, que és que tots tenim, hem de liderar un equip. Tots tenim unes persones ara dintre nostres, uns servidors públics, uns empleats públics que ens han d'acompanyar en aquest nou projecte. Aquí som nosaltres per aquest aspecte i som la Secretaria d'Administració i Funció Pública i també, sobretot, l'Escola d'Administració Pública, que després el seu director explicarà cap a on va l'escola i quins són els serveis que l'escola posa al servei dels alts càrrecs i dels eventuals i dels quals esperem que vosaltres en podeu gaudir. Serveis que us han d'ajudar a fer aquesta feina a la qual us heu embrancat d'una millor manera. Com deia abans, estem vivint moments de canvis, canvis que ens situen amb reptes que requereixen nous enfocaments, noves mirades, nous estils de dirigir la cosa pública i que han de ser inevitablement diferents de com eren fins ara, diferents com ho feien fins ara. Ho deia la consellera, les circumstàncies són diferents i l'objectiu és diferent. El país ha d'avançar, hem de seguir fent les polítiques diàries governant, però a més tenim un objectiu clar que és el que ens ha de guiar. Com a alts càrrecs, com a eventuals, en aquest marc hem de complir la missió que ens està encomanada a curt termini, però també amb una visió de llarga volada. No perdem
no perdem l'horitzó en el qual volem que sigui la nostra administració catalana. Per aquest motiu, nosaltres hem cregut avui que era important fer una conferència d'aquest tipus per iniciar aquest nou camí. El doctor Xavier Antich i Valero, filòsof i professor de la Universitat de Girona, com no podia ser d'altra manera, ara que Girona i que jo que soc gironina està de moda per diverses coses, pronunciarà la conferència Voluntat de Servei i Ètica del Servei Públic. La voluntat de servei se'ns suposa a tots. Tots els que estem en aquest carro se'ns suposa. L'ètica del servei públic l'hem de portar incorporada. I això és molt important. Espero que el doctor Xavier Antich ens il·lustri amb tot aquest tema. Passo a presentar ja el professor. És actualment professor titular d'Història de les idees estètiques i teoria de l'art a la Universitat de Girona. També ha estat director del màster de Comunicació i Crítica d'Art de la Universitat de Girona i director del programa d'estudis independents del Museu d'Art Contemporani de Barcelona. Des de l'any 2011 és el president del patronat de la Fundació Tàpies. Ha escrit diversos llibres, com Introducció a la metafísica d'Aristòteles, El problema de l'objeto en la filosofia primera, veritablement profund. El rostre de l'altre, passeig filosòfic per l'obra d'Emmanuel Levinas, que va guanyar el Premi Joan Fuster d'Assaig 92, i La doctrina del ser en Aristòteles, lectura del libro Zeta de los metafísicos, l'any 1997. Ha estat l'editor del recull de textos d'Antoni Tàpies, en blanc i negre, Assaig, del 2009, i del volum col·lectiu De animales y monstruos, 2011. Ha traduït diversos filòsofs contemporanis, també és col·laborador en diversos diaris, El País, l'Avui, La Vanguardia i l'Ara, i va formar part entre el 2002 i el 2014 de l'equip que va posar en marxa i va publicar setmanalment el suplement Cultura de la Vanguardia. També és col·laborador en programes radiofònics com Àgora, a Catalunya Cultura, El Cafè de la República, Catalunya Ràdio, L'Oracle, Catalunya Ràdio, i va participar en el programa televisiu L'Hora del Lector i forma part de l'equip de direcció del programa En Filosofia Televisió de Catalunya. Bé, està clar que té un ampli currículum en tots els sentits, fins i tot mediàtic, i el seu bagatge ètic i estètic sobre la filosofia de la vida de bon segur que ens aportarà elements de reflexió per la incorporació dels valors dels quals parlàvem al principi d'aquesta presentació. És evident que en el moment en què dissenyàvem aquesta jornada eren molts els temes que podíem escollir per començar aquesta volada. Estem convençuts que és un tema òptim i que el doctor Xavier Antich l'explicarà d'una manera encara millor. Endavant.